seu. A més de parlar d'aquest tema, el portaveu del Partit Popular, el Consell de Mallorca, s'ha referit també a la polèmica que envolta la reubicació de dos exdirectors generals del govern com a assessors per incompatibilitats electorals. Rubio diu que això és contrari al missatge d'austeritat que està donant el govern. La polèmica afecta dos exdirectors generals, Antonio Manchado i Concha Obrador. Tots dos formen part de les llistes del PSIC-PSOE de cara a les pròximes eleccions, de manera que han hagut de cessar dels seus càrrecs. Han passat a ser assessors tècnics de l'executiu, una situació diferent a la de David Abril, fins fa poc director general de Canvi Climàtic, que també va a les llistes, el PSM Iniciativa Verds Entesa, i que ha decidit no ocupar cap altre lloc a l'administració. Tot plegat ha generat controvèrsia entre els socis del govern. El PSM se'n desmarca i el president antic diu que no té res a veure amb les pràctiques de l'anterior executiu del Partit Popular. Les places, en aquest cas, no són de nova creació. Ja mos hem trobat en casos d'aquest tipus de contractacions de gent que era inelegible i que ha hagut de dimitir en els casos de tant del PP com del PSOE. Nosaltres hem optat per no fer això. Jo crec que èticament és reprobable, probablement és legal, però des del nostre punt de vista èticament és reprobable. Però no estem xerrant de bo mateix. Estem xerrant que l'anterior govern va llevar directors generals i va crear a l'acte tota una sèrie de places per convocar aquests directors generals. Per tant, estem xerrant d'una cosa completament diferent.